T'has decidit i vas a fer el pas. Vols ser un més dels productors ecològics de la Comunitat Valenciana i t'ajudarem a aconseguir-ho. Còmodament, des de casa pots iniciar el procés de certificació a través de la nostra pàgina web o bé contactant amb nosaltres per telèfon o visitant-nos a les nostres oficines. A continuació et contem com pots obtindre el certificat del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana en només 6 punts. En primer lloc, has de presentar la sol·licitud de certificació després d'abonar totes les despeses. En segon lloc, el comitè verifica tota la documentació presentada. Una volta completa, el KSB contactarà amb tu per realitzar una inspecció in situ. En esta visita es verifica el compliment de la norma i la traçabilitat del producte. Hi ha una inspecció visual, una verificació documental i, en cas que siga necessari, es prenen mostres analítiques. Com a evidència d'esta inspecció, tant l'inspector com tu signareu els documents generats. El personal tècnic del KSB no involucrat en l'avaluació revisa la informació i els resultats del control i prepara la sol·licitud per a la decisió sobre la certificació. Amb tota la informació preparada pels tècnics, el comitè de certificació, format per 3 tècnics interns i de l'administració pública, decideix sobre la certificació. Per últim, en cas que la resolució siga favorable, s'emet el certificat de conformitat amb l'aval corresponent. Este document permetrà, en el seu cas, realitzar la comercialització del teu producte amb referències a la producció ecològica. Tens tota la informació en el nostre web ksb.com. Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana. Naturalment ecològics.